Hola, sóc Josep Maria Llort i avui us explicaré com sabem que el tabac és perjudicial per a la salut. Els fumadors saben que fumar és molt addictiu i molt car. Aquesta addicció és deguda a la nicotina del tabac. Però a banda de l'addicció, com sabem que el tabaquisme és nociu per a la salut? Tot va començar amb l'estudi del càncer de pulmó. A començaments del segle XX era molt poc freqüent, però sobretot a partir de la Primera Guerra Mundial augmentà ràpidament la seva incidència. A mitjans de segle ja era el càncer més freqüent en homes. Un epidemiòleg anglès, Richard Doll, n'estudià la causa. Doll es preguntava quin factor ambiental havia augmentat ràpidament durant el segle XX. La seva hipòtesi inicial era que potser la causa del càncer era el fum dels cotxes o de les fàbriques. Per comprovar-ho, va fer un estudi epidemiològic de correlació estadística. Doll visità 20 hospitals londinencs i n'entrevistà els pacients de càncer de pulmó. Els preguntava sobre antecedents familiars, lloc de residència, alimentació, hàbits de vida i ocupació laboral. Doll no trobà correlació amb l'exposició al fum dels cotxes o de les fàbriques. Entre els malalts de càncer no hi predominaven especialment els policies de trànsit, els mecànics, ni altres persones exposades a aquests fums. En canvi, va trobar que els malalts de càncer de pulmó estaven exposats a un altre tipus de fum. De 649 pacients amb càncer de pulmó, 647 eren fumadors i només 2 eren no fumadors. Això en un moment que els fumadors representaven poc més del 50% dels anglesos. Doll va escriure en el seu informe: el risc de patir càncer de pulmó augmenta en proporció amb la quantitat de cigarrets fumats. Pot ser 50 vegades més gran en els que fumen 25 cigarrets o més que en els no fumadors. Simultàniament, als Estats Units, Ernest Winder i Evers Graham estudiaven 684 pacients amb càncer de pulmó i els comparaven amb persones dels hospitals sense aquesta patologia. Winder i Graham van concloure que el tabaquisme era molt més freqüent entre els pacients amb càncer de pulmó que entre els altres malalts o els treballadors dels hospitals. Recordem que els estudis de correlació estadística poden demostrar que dos factors van associats, però no poden demostrar quina és la causa de quin. Si el càncer de pulmó i el tabaquisme es correlacionen, podria ser perquè fumar causés càncer de pulmó. Però també podria ser que les persones que estan desenvolupant càncer de pulmó tinguessin més tendència a fumar. O fins i tot hi podria haver un tercer factor, com ara una variant genètica, que causés tant el càncer de pulmó com una major tendència a fumar. Afortunadament, la ciència disposa d'un mètode que sí que permet establir relacions de causa-efecte. Aquest és el mètode experimental. Winder, Graham i Croninger van untar la pell de ratolins amb quitrans del tabac durant un any. Passat aquest temps, el 44% dels ratolins untats amb quitrans del tabac havia desenvolupat càncer de pell. En el grup control, el càncer de pell era inexistent. Els experiments ben dissenyats sí que poden establir relacions causa-efecte. Si exposes la pell dels ratolins als quitrans del tabac, desenvoluparan càncer. Per tant, els quitrans del tabac causen càncer en ratolins. Ara bé, es pot extrapolar aquesta conclusió als éssers humans? Humans i ratolins són molt similars, des dels punts de vista molecular, cel·lular i fisiològic, però no som idèntics. Si l'única evidència fos aquest experiment, encara existiria un dubte, petit però raonable. El que passa és que l'experiment de Winder no és l'única evidència. El coneixement dels efectes nocius del tabac és un cas típic de triangulació metodològica. Però què vol dir triangulació metodològica? Una conclusió recolzada en una sola evidència no és molt fiable. La fiabilitat de la conclusió augmenta si triangulem, si la recolzem en dues o més evidències. Sobretot si han estat obtingudes per diferents investigadors, han estat elaborades a partir de metodologies diverses i no hi ha evidències que indiquin el contrari. Com més cames recolzem a terra, més estabilitat.
Veiem ara algunes de les evidències que ens permeten triangular. El 1954, l'equip de Richard Doll començà l'estudi dels hàbits fumadors i la mortalitat de 40.000 metges anglesos, que continuà durant 50 anys. Ja ha registrat més de 10.000 morts. Amb aquest estudi va quedar establerta sense cap dubte raonable la relació entre tabaquisme i càncer de pulmó, però també amb els atacs de cor, així com amb la bronquitis crònica amb emfisema. Els fumadors viuen com a promig 10 anys menys que els no fumadors. Una quarta part dels fumadors moren per malalties relacionades amb el tabac. Si tots els alumnes de l'institut decidissin començar a fumar, una quarta part moriria abans d'hora per culpa del tabac, més que per qualsevol altra causa. Altres investigadors i en altres països han continuat recollint dades sobre tabaquisme i malalties relacionades. Tots els estudis han observat la mateixa correlació, amb un nivell de significació molt baix. El de Doll, a Anglaterra, amb 10.000 morts, al Japó, amb 30.000 morts, o als Estats Units, amb 75.000 morts. Quan s'ha analitzat químicament el fum del tabac, s'ha descobert que conté moltes substàncies amb efectes mutàgens, com ara el benzopirè, representat a la imatge. Aquests mutàgens del tabac danyen el DNA i els cromosomes i transformen cèl·lules d'un cultiu en canceroses. També va ser molt impactant l'estudi de Takeshi Hirayama, que comparà la incidència de càncer de pulmó en dones fumadores, dones no fumadores que convivien amb fumadors i dones no fumadores i que no convivien amb fumadors. Hirayama va concloure que els fumadors passius tenen una taxa de càncer de pulmó més elevada que els que no han de respirar fum de tabac. Això va significar un punt d'inflexió, perquè que els fumadors es matin ells mateixos pot formar part de la seva llibertat individual, però que matin els altres ja no té cap justificació. Per això s'han creat lleis prohibint fumar en llocs públics. De manera que Richard Doll i Ernest Winder van trobar una correlació estadística entre el tabaquisme i el càncer de pulmó. Estudis a Anglaterra, el Japó i els Estats Units han trobat correlació entre tabaquisme, atacs de cor i bronquitis crònica amb emfisema. Els fumadors viuen com a promig 10 anys menys que els no fumadors. L'experiment d'Ernest Winder mostrà que els quitrans del tabac produeixen càncer de pell en ratolins. El fum del tabac conté substàncies que provoquen mutacions i transformen cèl·lules en canceroses. Hirayama va comprovar que els fumadors passius tenen més càncer de pulmó. I encara hi ha més evidències que pots trobar a la bibliografia especialitzada. Bé, ara fes pausa i escriu el que has après. Posteriorment, fes el mateix amb l'exercici que hi ha tot seguit. Fins la propera!